deia aquest matí que les crisis de seguretat no es poden tancar en fals i que avui tindreu ocasió de sentir dues veus que no són freqüents. La primera, realment no l'heu sentit gairebé gens, és el sindicat dels comandaments dels Mossos d'Esquadra. I després, naturalment, parlarem amb més calma amb Josep Lluís Trapero, el comissari en cap de la policia, el màxim responsable professional d'aquest cos, que en moltes ocasions, quan li hem demanat, ha vingut, i avui també, perquè hi ha unes quantes de qüestions damunt la taula. Però primer tindrem una conversa més breu amb Jordi Dalmau, inspector i secretari general del Sindicat de Comandaments dels Mossos d'Esquadra, que fins ara no han volgut parlar. Jordi Dalmau, bon dia. Hola, molt bon dia. No hem volgut parlar fins ara, però tenien ganes de fer-ho un cop hi hagués una sentència damunt la taula del cas d'Esther Quintana, no? Sí, així és. No ens semblava lògic ni prudent fer declaracions mentre estava durant tot el procés. Hem cregut que el més prudent era esperar que hi hagués una sentència. I, i ara sí, sí que ens ve de gust donar la, la nostra opinió una mica per valorar tot el procés en general com ha anat. Però Jordi Dalmau, vosaltres no heu parlat fins ara, entre altres coses, eh, us heu anat mossegant la llengua perquè estàveu convençuts que això estava perjudicant la imatge de la policia, no? Bé, la veritat és que bàsicament no hem parlat perquè entenem que mentre es durava el procediment se'ns hauria pogut eh, acusar d'intentar influ influenciar en el, en el procés i i la veritat és que al començament, quan va començar tot això, quan es va parlar, probablement ho van fer malament, malament. Quins errors va cometre? Bé, d'entrada, eh, i això ja s'ha reconegut, ja ho hem reconegut públicament, doncs en un inici del cas del màxim error entenem que va ser volar, voler donar molta informació, més de la que podíem donar i molt de pressa. Eh, en un cas com el, de, el desafortunat cas de l'Ester Quintana, mm, requeria força temps per poder donar una, una versió mm, coherent amb el que havia passat. Vam voler córrer molt i això ens va perjudicar. Vam donar una informació, no vam ser probablement, probablement no, no vam ser del tot rigorosos al moment de donar la informació, ens vam equivocar i això s'ens va girar en contra, perquè ningú va valorar en un moment que ens haguéssim pogut equivocar, sinó que tothom va donar per fet que estàvem mentint. I això Però qui va, va, qui va qui va pagar, van pagar justos per pecadors, perquè recordem que el 13 de desembre del 2012 el comissari en cap dels recursos operatius dels Mossos en Sergi Pla plega, el fan plegar en aquest moment plega perquè ha donat una informació als comandaments polítics que era errònia o plega perquè és un cap de turc per salvar el cap dels polítics? Bé, jo aquesta informació, evidentment, no la, no la conec amb detall. Eh? Jo represento un sindicat i no sé exactament el que va passar eh, amb el cas del Sergi Pla. Els, el que està clar que els autèntics perjudicats de tot això han sigut dos companys, el, el sotinspector Eduard Casas uh -huh. i el mosso mm, Llorenç Benjumea, que han estat imputats durant tres anys simplement per haver fet la seva feina. Eren, són dos companys que no han fet absolutament res, són del tot innocents, i han sigut realment les víctimes, a part, evidentment no cal dir-ho, la primera víctima de tot aquest procés és la senyora Esther Quintana, que ha perdut un ull com a conseqüència d'una actuació nostra, però després de l'Ester Quintana hi ha dues víctimes més, que són l'Eduard i el Llorenç, que han estat tres anys imputats sense haver fet res. D'acord, però a Jordi Dalmau acaba de reconèixer, i Josep Lluís Trapero ho va fer el dia de les esquadres, ja ho va dir, nosaltres eh, som els qui li han fet perdre un ull a Ester Quintana. Això està reconegut. Ara bé, aquí hi ha algú que s'està amagant, aquí hi ha algú que està mentint, aquí hi ha algú que no està donant la cara i està permetent que hagi passat això durant tres anys. I malgrat tot, està amagat a sota, a sota una taula i no deu ser un, deu ser tots els ocupants d'una de les Drago, la Drago 414, que apareix en la sentència. La realitat és una, que algú va disparar, Tenim clar, també també tenim clar que no ha sigut una pilota de goma, això ho hem dit des del primer moment i ho, i ho continuem mantenint. La sentència i amb... no estableix que sigui sí. pilota de goma o fuam. La sentència no ho estableix, però jo li puc dir, us podem dir amb tota seguretat, nosaltres tenim la certesa... De que va ser un foam i no va ser una pilota de goma. Tot i que la sentència... L'efecte amb... no sí. és el mateix. Per país. tant, el que està clar és que algú va disparar, i aquest algú no ha sortit, per tant, algú s'està amagant, doncs no, no hi ha cap dubte, és evident. I què li demanen des del Sindicat de Comandaments dels Mossos d'Esquadra en aquest algú que s'està amagant? Nosaltres no li podem demanar res. Aquí en el seu moment es va fer una investigació, s'ha investigat a fons, us puc assegurar que la investigació feta per la Divisió d'Afers Interns eh, és una investigació seriosa, i... Mm, el que hem pogut aportar a la causa han sigut tot una sèrie d'indicis que no han sigut el suficient no hem pogut arribar a poder aportar cap prova determinant eh per poder demostrar uns uns fets, no? Però no ha sigut que hem amagat res o que no que hem volgut, simplement ha sigut que no no hem pogut ha sigut que no hem pogut anar més enllà. Malauradament, eh policialment això ens passa sovint. Podem tenir la certesa o podem tenir moltes Eh, perquè haguem la certesa, sí, que una persona ha comès algun delicte, però no tenim la capacitat de demostrar-ho. Però per què no ho podem demostrar? Perquè han desaparegut vídeos? Perquè sempre s'ha dit que hi ha unes imatges que no han acabat d'aparèixer? Perquè, com, com mateix Jordi Almau acaba de dir, els polítics van tenir molta pressa per donar informació i això va fer que moltes, moltes qüestions quedessin eh, amagades sota la taula, no? No, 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 no estaria massa d'acord en aquest punt. És a dir... Mm... Sí, és, és veritat. sempre s'ha dit que hi havia unes imatges que sí. podien aparèixer. No? Aquestes imatges um, corresponen a un mitjà de, de comunicació, a una televisió. Eh, que no és però, TV3. Que no és TV3. I, però nosaltres tenim la, pensem, tenim el convenciment que si no han aparegut aquestes imatges és que no, és que no hi són. Eh, no hi ha les imatges, per tant, mmm, ningú reconeix que va, baix, que va baixar de la furgoneta i va disparar, per tant, eh, no han pogut provar. De fet, eh, tingueu en compte una cosa. Aquests dos companys que estaven, que estaven imputats simplement estan imputats perquè quan se'ls va preguntar eh, què havien fet, on havien disparat i què havien disparat, van reconèixer que havien baixat i havien disparat dos salves. Si aquests dos companys... Per ordre de l'Eduard Cases, que era el cap per de comandament de, Casas, de, la Brimo de, Duar... de les tres unitats. Correcte, l'Eduard Cases eh, va donar aquesta ordre de disparar salves i Llorenç va disparar dos salves. Eh, aquests companys estan imputats perquè van reconèixer aquest fet. No hi havia res més contra aquests companys. Són els únics que van reconèixer que havien baixat i, per tant, eh, cap amb ells va anar l'acusació. La, Això vull dir, ho, vull, ho dic perquè aquest és una, una, un fet que va, va aprofitar l'acusació particular. Se'ns ha acusat a nosaltres d'amagar proves. I el que he de dir aquí és que és tot el contrari. Eh, la Divisió de Fers Interns tenia, hi havia una segona hipòtesi que apuntava com vostè molt bé ha dit, a la 414, i d'aquesta hipòtesi l'acusació particular no en va voler saber res. Van posar, és més, van posar pals a les rodes fins i tot per intentar que el jutge no acceptés proves que nosaltres aportàvem. Com quina? Pues, per exemple, per posar només un exemple, doncs, la que diu la, la sentència, no? allà se senten clarament dos trets pràcticament uh -huh. consecutius, dos trets que tenen... Diferent, en una diferència de dos segons. En una diferència de dos segons, i el que va demanar la Divisió de Interns és eh, fer un peritatge de l'escopeta per demostrar que era impossible que es disparés amb aquell espai de temps els dos trets. I a més a més es va demanar que aquest peritatge, per eh, evitar qualsevol sospicàcia, el fes la Guàrdia Civil. Eh, doncs l'acusació particular es va oposar a que es fes aquesta, aquest peritatge. Finalment el jutge, amb bon criteri, va ordenar el peritatge i va quedar demostrat que eh, aquests dos trets no es podia haver fet la mateixa escopeta. Jordi Dalmau, ara continuarem parlant amb Josep Lluís Trapero, però tant en el cas Benítez com en el cas d'Ester Quintana es dona a eh, la circumstància que no hi ha hagut un ordre des d'un comandament per fer una acció que ha derivat, això és el que diu la sentència, en, una, en, un, en un desastre eh, humà, en aquest cas l'ull d'Esther Quintana i en l'altre la desproporció amb la que vuit agents van acabar reduint a eh, Benítez no? quan llegeixes la sentència no sembla que hi hagués un ordre per fer aquella acció amb aquella proporció i d'aquella manera. Eh, què demaneu al, al sindicat dels comandaments dels Mossos a eh, Josep Lluís Trapero, que ara li podrem traslladar, eh, perquè eh, justament els comandaments són els, eh, també els afectats per, per aquestes circumstàncies, no? え、uh veure, no, no sé si ha entès bé la pregunta. M'està dient en el cas del... En el Lluís cas Benite... de, de Josep Lluís Benítez sí. i en el cas d'Esther Quintana, tu defensava Jordi Almau, Eduard Casas va donar ordres de disparar salves. Sí. Per tant, algú es va saltar el protocol i algú va disparar Fuam en comptes ja, de salves. Això és una evidència. Sí. I a més la sentència ho prova. En el cas Benítez no hi havia un ordre d'un alt comandament, d'un comandament superior per reduir d'aquella manera desproporcionada a l'empresari Benítez del Carraval. Per tant, els comandaments en aquest cas, eh, què demaneu al al cos de Mossos d'Esquadra? Bé, és que tampoc potser no seria ben veixit. En el cas de l'Eduard, ell dona una ordre a l'escopeta que tenia a la seva furgoneta i l'escopeta va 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 fer el que li van manar, va disparar bueno, dos salves. Salves, però no fuam. No no va disparar fuam, No parlo es... de la sí, 414. Sí. Clara, la 414 estava sota les ordres d'Eduard Casas. Sí, la 414 estava sota les ordres d'Eduard Casas. Llavors, clar, aquí, el que hauríem de saber aquí és, és com va anar això, perquè, clar, és, és, el que no hem pogut saber. A mi m'agradaria saber que eh, la persona que va disparar aquest fom expliqués el per què ho va fer, amb quines circumstàncies, que buscava el moment de disparar aquest fom i on està estava... bé. Tot això, no, tot això que he dat no hem pogut saber, perquè quan no tenim la persona, quan no hem pogut demostrar que aquesta persona ha disparat, eh, doncs, però a mi aquesta és una informació que ens, que ens falta i, i hauríem, que no la sabem, d'acord? Per tant, demaneu que es continuï investigant? Sí, no, evidentment, és a dir, eh, això si es tanqués així es es, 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 tancaran fals. El que passa és que, jo vull recordar una cosa, eh, aquestes persones han estat interrogades pel, pel jutge d'instrucció, és a dir, no és un, un, una cosa que, es, que l'haguem portat internament. Des del moment que s'agafa la investigació, la divisió de fars interns es posa sota les ordres del jutge d'instrucció i es fa tot el que el jutge d'instrucció ens demana aportem totes les proves, tots els indicis s'aporten al jutge d'instrucció. I el jutge d'instrucció eh, agafa declaració a aquests agents. I arriba un moment que decideixen, la instrucció decideix que la, la, la instrucció ha d'anar per un altre costat. Per tant, eh, la veritat, això s'ha tancat, es, es, podem dir que s'ha tancat en fals, perquè no sabem que és, que al final que ha estat la persona, però, però vull, vull dir que aquests, eh, els companys aquests, a part de ser apartats en el seu moment, perquè tot i que es digui que no es va reconèixer que nosaltres no hem reconegut els fets fins fa molt poc. Això tampoc no és veritat perquè al gener del 2013, just dos mesos després de que passessin els fets, nosaltres, d'alguna manera, ja, ja tenim clar que això va per aquí eh, i el juliol, aquests, aquests, aquesta furgoneta sobre un expedient i són apartats, el jutge els hi els agafe declaració. I una mica, Eh, com que no hi ha més proves per anar més enllà, aquí, aquí, aquí s'acaba el tema, no? I la instrucció va, continua, acusant el, sí. els, els dos companys que hem tingut imputats de manera injusta durant, durant tres anys. Jordi Dalmau, eh, secretari general del Sindicat de Comandaments dels Mossos d'Esquadra, que mai eh, doncs no, no fan declaracions, eh, han volgut fer-ho ara, després de la sentència del cas Quintana. Ara li traslladarem eh, a Josep Lluís Trapero, que és el seu màxim responsable, quina és la seva visió d'aquesta qüestió. Li agraïm molt que hagi vingut. Que un bon gràcies. Dia. Gràcies, un bon moment.